municipal i el president Mestre Viu, però a més és molt especial avui. Per si no ho sap, jo vaig formar part del conjunt de quan Josep Massaguer, que encara no està així, ho plantejava pensant que estava com loco, no? És massa gran per a nosaltres, però jo també he après en aquesta vida que necessitem persones que pensen allò gran que es pot arribar. I nosaltres potser hem de posar anem picant, però sempre se necessita, no? I evidentment a tota la gent que ha recolzat. Joan, Pilar, Casto, Vicent, Miquel, no sé, la gent que més o menys vam estar treballant en algun moment, i per això és molt emotiu per a mi que se pugui fer al museu aquesta jornada i sobretot després sempre és molt interessant escoltar Miquel Àngel, que sempre mos deixa, i tota la resta d'activitats que fareu. I ja, espero que disfruteu del dia. Després és que poseu a punt de dinar perquè no tingueu temps. Si vos fas el dia més lleuger podeu vindre al museu, o bé el Jaume vos farà la visita al museu i després ja començareu, ja canviareu el xip i anireu a lo que són els premis. I ja sabeu, quan vulgueu, així estem al Museu de la Valltorta, de moment, així estem, vale? Res, ara dono la paraula a Juanjo, l'alcalde de Pérez. Bon dia, benvingudes amics i amigues, autoritats, representants de les entitats i persones estimades del Maestrat i d'altres territoris. És un autèntic plaer donar-vos la benvinguda a aquesta trobada de Maestrat Viu, un espai que neix i creix gràcies a l'estima per la nostra terra, la nostra llengua i la nostra cultura. Avui ens reunim no només per a compartir idees, projectes, il·lusions, sinó també per a reafirmar tot allò que som, un poble viu, divers i orgullós de les seves arrels. El Maestrat és paisatge, és història, és patrimoni i és tradició, però sobretot és la gent que el conformen i que el fan possible dia a dia. Vull felicitar els que treballeu perquè la cultura siga un punt de trobada, perquè la llengua continuï sent vehicle de convivència i perquè les noves generacions hereten un territori amb futur, autoestima i oportunitats. Gràcies a totes les persones que col·laboreu, participeu i feu créixer aquest projecte col·lectiu. La vostra implicació és la millor garantia que el Maestrat continuï viu. Esperem que gaudiu de la jornada, de les activitats i sobretot de la companyia. Ens trobem a un poble que té unes característiques molt similars als pobles del voltant, però que té un fet diferencial que suposa que a molts pocs metres d'ací està el barranc de la Valltorta, que dona nom a aquest museu, i on està el conjunt de rupestre de l'aire lliure per a nosaltres més important del món. A més de les pintures, aquest museu va ser creat en 1994 per la Generalitat Valenciana i en 1998 les pintures van ser declarades Patrimoni de la Humanitat per a la UNESCO. Un altre referent cultural que tenim al poble és el nostre pintor, nascut ací, Gabriel Puigroda, del qual tenim un museu als baixos de l'Ajuntament i que podeu contemplar i correcte originals del nostre pintor. És un pintor costumbrista, nascut en el segle XIX, que va tindre la seva obra entre el segle XIX i el segle XX, i com no, recordàvem també de tota la pedra en sec que tenim al llarg de tot aquest terme, diferents tipus de construccions, però sobretot les barraques, que són dels termes més menuts de la província, tenim quasi que 1.500, estan totes catalogades gràcies al treball de Josep Francesc Pitar i de Xavier Folk, i en definitiva aquestes conformen les potes més importants culturals i del patrimoni que tenim aquí. Espero que gaudiu de la jornada, de les activitats i sobretot de la companyia, i vull que sabeu que estem molt contents de tindre-vos així i que estem per ajudar-vos en tot el que necessiteu. Així que moltes gràcies per acudir i benvinguts i benvingudes a Tirits. Bon dia. Jo compartís que el plaer és així perquè els Tirits asseguro que són el poble on vaig néixer i on la meva família també està i se sent així.
Per altra banda, és important que Maestrat Viu, com a entitat, vagi fent actes pels diversos pobles de la comarca i que enguany sigui així, doncs és fantàstic, juguem més a casa. És de veres que sempre ens acullen magníficament. De seguida, quan vam proposar que ho farem mateix, ens van dir que sí. El museu és perfecte, Pilar d'avui encantada que vingueu, tot han sigut facilitats. I en tot cas, jo el que volia dir-vos és el següent, és que el programa que tindrem avui, des de fa un temps, fa 3 anys de fet, fem els premis, és a dir, reconeixem gent que ha fet coses importants, ho veurem avui, i tot com una jornada a la qual reflexionem sobre la llengua. Sempre tenim així l'ajuda del professor Pradilla, que és una eminència i és de casa, però sobretot perquè sempre ens aporta punts de vista absolutament interessants sobre la llengua. Enguany, per exemple, és com les xarxes influeixen en les generacions més joves, les xarxes com a creadores de llengua. Ell ens parlarà dels seus estudis en una conferència, i ja estic segur que és interessant, però després tindrem així una taula rodona entre gent que fa podcast, que fa contingut en valencià a les xarxes, que crec que interessa a gent jove. I finalment tindrem una gravació d'un podcast així mateix per part de Xus Madeluxe, que entrevistaran parlaran, debatran i comentaran amb el Gos Mantel. Crec que serà interessant i també serà els noms són molt curiosos. Xus Madeluxe i el Gos Mantel cosa d'actuar, fixeu-vos, si fórem de la generació no us pareix bastant, però ara bé, i en tot cas també m'agradaria que vinguéreu, que assistireu a la cerimònia dels premis, sobretot pels premiats, perquè és gent fantàstica.